Més de 180 persones han emprès un negoci a Cardedeu en el que duem d'any. El nombre d'emprenedors ha augmentat en comparació amb les xifres de l'any anterior i són els comerços els projectes que més anima la gent a emprendre. El 2013 les dones que van endegar una empresa van incrementar-se, malgrat el perfil d'emprenedor cardedeuenc segueix sent enguany molt concret. El perfil d'emprenedor de Cardedeu podríem dir que és un home de 40 anys, vale? Entre la franja entre 35 i 45 anys. És cert que hem tingut un perfil d'emprenedor més d'oportunitat, això és bo perquè realment és el negoci el que genera doncs, l'autoocupació i la visió, però que arrel de la crisi hem tingut també un increment de lo que és el perfil d'emprenedor per necessitat. Persones que no troben feina. Durant el debat que va celebrar-se a la nit de l'emprenedoria, un dels punts més discutits va ser el de l'obtenció de finançament, principal dificultat amb què topen la majoria d'emprenedors. És cert que la confiança, els valors, la trajectòria professional prèvia doncs és molt significativa a l'hora d'obtenir finançament. I és per això que els joves doncs, tenen més dificultats a l'hora de poder emprendre. Precisament del model de finançament va parlar-ne el conseller Felip Puig, que va acudir a l'acte. El país ha arribat a la conclusió de que no podem tenir tots els ous en el mateix cistell i que, per tant, doncs, aquesta tendència que hem tingut en els darrers anys de que el 80 o el 90% del finançament dels projectes empresarials venia dels bancs és un risc excessiu i que, com a Europa, doncs hem d'anar a buscar altres fórmules de capitalització, de crèdit i de finançament. A Europa els bancs només financien de mitjana entre un 60, un 50, un 65% del capital necessari per tirar endavant els negocis. A Catalunya hem d'anar cap a aquest model. I a la pregunta, quina és la clau de l'èxit d'un negoci nou? La conclusió que es va arribar després de la taula rodona va ser clara, una bona planificació.